Tots eren fills meus i jo crec que és la gran tragèdia del segle XX. Jo vaig assistir als càstings, de fet el projecte el vam engegar el David i jo. Era un text que feia molt de temps que volia fer perquè crec que és un text necessari. No ara, una mica Miller jo crec que ressona a totes les èpoques, perquè ell lluita contra aquesta estructura capitalista que ens amorra tots a terra i que opta per l'individualisme en contra de la comunitat. Això és una tragèdia, el que passa que és molt més interna. No és la forma la que defineix la tragèdia, sinó els fets. La Kate és una dona que una de les coses que la defineix, evidentment, és l'absència d'un fill que ella resisteix a donar per mort. Ella opta per viure la vida amb un pèl de bogeria. I té una relació amb el seu marit molt complicada, perquè els dos guarden un secret dur i perillós i els secrets acaben no portant a bon lloc les relacions. Parar d'una vegada, que no m'ha sentit el que t'he dit, a mi no m'importa.